Bé, avui ens apleguem aquí a la plaça de la Font de Tarragona per un cop més denunciar una injustícia que pateixen dos companys empresonats conjuntament amb altres consellers i amb altres dirigents de partits polítics que s'han hagut d'exiliar, però en especial avui aquests sis mesos que han sigut privats de llibertat, el conseller Forn i el vicepresident Oriol Junqueras, sis mesos sense poder estar amb les seves famílies, amb els seus familiars, sis mesos duríssims d'un hivern molt dur a Estremera, un hivern on els ha glaçat pràcticament a tots a la pell en aquelles sales fosques i tancades sense poder sortir al pati molts dies perquè els tenien reclosos més de 16 hores i per tant avui és un dia que hem de denunciar aquesta situació. Una situació injusta perquè, així com en altres corts internacionals, en altres països, com per exemple Alemanya, els delictes doncs, que per què avui estan empresonats aquestes dues persones en presó preventiva no estan ni contemplats ni reconeguts. Per tant, ens hem d'aferrar en aquesta realitat, una realitat doncs, que ens porta doncs, a que el poble, un cop més, no? I des de les presons d'Estremera, de sota del Real i del Camp Eco, ens fan arribar aquest escalf, aquest agraïment, ens fan arribar les gràcies, que donem les gràcies a tota la gent que s'implica amb les places, a les viles, donant el color groc com un color de resposta, un color de pau, i simplement recordar que són empresonats per res més que haver donat la paraula al poble amb un esdeveniment tan democràtic com és un referèndum, i un referèndum que fins i tot la llei espanyola no contempla com a delicte la seva organització. Per tant, un cop més, fem costat en aquests companys i companyes empresonats, en especial en Quim Forn i l'Oriol Junqueras, i denunciem doncs, una situació doncs, que a dia d'avui, a ulls pràcticament d'arreu del món, és una situació que pràcticament ningú, doncs, ningú la compra i ningú l'assumeix. Alguna pregunta? Si convoca l'acte d'avui? Avui està convocat per entitats, partits... Ah, no sé dir com Esquerra i PDeCAT, com impulsors? Sí, com a impulsors, perquè són, diguéssim, qui ja us dono això, però al final s'ha acabat sumant tothom. És un conseller de Fins i tot a Barcelona, a l'acte de Barcelona, hi ha els comuns, també. La mateixa, a Barcelona hi ha comuns. Exacte, i està dins de la campanya aquesta Free Junqueras, que al final ha acabat sent Free Bassa, Free Tothom. És una campanya que ha agafat aquests relats. I a Sant Vicenç no hi ha res especial? Sí, avui també hi ha, a Sant Vicenç també hi ha un acte, i de fet es fan diferents d'això. S'ha pogut concentrar tot a Barcelona avui per tenir una mica més d'impacte com a capital del país. No? Llavors, el que han fet ha sigut rèpliques arreu del territori perquè també hi hagi una miqueta... Doncs, és com a Grans ens constava aquí, Cervera. Sí, doncs... A part de Barcelona, diguem, però... Aquí està. No era llocat dos vegades ell de Girona. Exacte. Al final també ho han fet perquè m'ho han concentrat molt a Barcelona perquè és un acte més gran. Llavors, doncs, bueno.